L'any 2015 ha sigut un gran any pel Nàstic. Hem aconseguit el nostre gran objectiu, que era pujar de categoria. Aquesta nova temporada, entre tots, hem de consolidar l'equip a segona divisió. I des d'aquí us vull desitjar a tots un bon Nadal i un bon any 2016. Visca el Nàstic i visca Tarragona.